NFL a sac, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. A block at midfield. Gurley takes off. How much is that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone. It's intercepted by Ed Reed. He goes all the way. Touchdown. Throws, swings it right, and the pass nearly, and is intercepted by Seahorn. He's got it on the run. Down the left sideline, cuts it at the 10. 5. Touchdown. Touchdown. Hola, molt bones a tots, Sackers, com esteu? Benvinguts a un nou programa d'NFL a SAC, el vostre podcast de futbol americà, i on, evidentment, el sackerisme, ja ho sabeu, és amor. Després d'aquest pont de castanyada, de Halloween, de castawin o jalonyada, com collons li voleu dir, toca, com sempre, una bona ració d'NFL. Abans de començar amb la bona teca, m'agradaria parlar ràpidament sobre el mercat de fitxatges que, a hores d'ara, quan estem gravant en directe aquest podcast, ja ha finalitzat el mercat de fitxatges. Per tant, si hi ha algun fitxatge d'última hora que no ens n'haguem enterat i ara doncs, estarem una mica per les xarxes socials o el que sigui, doncs, a veure si hi ha algun trade o algun fitxatge rellevant, doncs intentarem informar d'això. El més destacat que ens ha deixat és, per exemple, el traspàs de Melvin Ingram, que jugarà amb els Kansas City Chiefs, provinent dels Steelers. Un altre, els Titans, amb la baixa de Derrick Henry, doncs han fitxat el veteraníssim corredor Adrian Peterson, o com no, el super trade que han fet els Rams per adquirir el MVP de la Super Bowl 50 de llavors, dels Denver Broncos, el Von Miller. Com encarem aquests trades? En l'últim cas, per exemple, em venen moltes preguntes. Realment surt guanyant Denver? Cal hipotecar un equip quan ja tens una de les millors defenses? Cal córrer el risc del tot o res? La realitat és que els Rams guanyen un jugador top, destacable. Però, està Von Miller al nivell que tothom pensa? En breus en parlem. Però el que queda clar és que Von Miller va parar a una ciutat que se li escau de perles amb la seva personalitat. Aquestes preguntes, aquests trades i més, a NFL a SAC. Arrenquem? Amb el programa d'avui. Som-hi, va! NFL a SAC! Ara sí, donem la benvinguda als meus companys que avui m'acompanyaran al programa d'avui. Tenim amb nosaltres el Sergi Martínez. Sergi, com estàs, company? Què tal, nois? La veritat, molt tip, eh? Després d'aquesta castanyada, moltes castanyes, molts panellets. També hem vist, com bé dèiem abans del programa de col·legi, algunes castanyes llançades durant el cap de setmana de futbol americà, que ja està bé, no? Hi ha el Mr. Mandarina, també el Mr. Castanya. Sí, i alguns ensurts, i alguns ensurts de Halloween, eh? També algun... Ja de tot, ja de tot. I la veritat és que molt bé, la veritat. Els Packers anem primers, de sorpresa. I bueno, molt content. Molt bé. Deixa'm saludar també al Jordi Bonet, que el tenim per aquí. Jordi Bonet, molt bona nit, company. Com estàs? Bona nit, Sackers, a tots i totes. Bé, una mica amb el hype recuperat respecte a la setmana passada, que crec que en parlàvem amb l'Arnau, que després d'unes primeres setmanes d'absoluta bogeria en els partits, en pròrrogues, en històries tal, jo crec que la setmana passada va ser com més plana, més d'allò, i aquesta ha tornat una mica a la bogeria en un altre sentit. Bogeria, ara ho analitzem, però bogeria a nivell de... En molts aspectes, en molts. Quarterbacks, ara parlem, rerequarts totalment, ja no rookies, sinó desconeguts, undrafteds i coses raríssimes, donant victòries als seus equips tops perdent contra equips que no ho són tant, alguna que altra pròrroga, que també ja tocava, que ja semblava estrany, que no n'hi hagués a la jornada passada. Bé, una jornada molt, molt, molt divertida. Mm-hmm. Doncs parlarem de totes aquestes bogeries, dels trades, a veure, com estan les coses a la NFL, perquè, de veritat, entre això, les notícies d'última hora que han saltat, en parlarem també, perquè val la pena, doncs, ni que sigui...
a modo d'introducció, d'aperitiu a tota la teca que tenim preparada per avui. Així que res, poso sintonia de tertúlia i el lío, va. Xerrem i posem a debat els temes més rellevants. A veure, nois, doncs hem de començar aquesta tertúlia. Jo crec que, i així ens ho traiem de sobre, l'última notícia que teníem del receptor de Las Vegas Raiders, Henry Ruggs, tercer, amb un accident bastant dur i fins i tot hi ha les imatges. Bé, suposadament conduïa sota els efectes de l'alcohol, possiblement drogues. Bé, el cas és que en l'accident, en l'altre vehicle implicat, ha mort i això li pot suposar doncs, penes de presó a Nevada, hem vist el propi xat del Telegram. No sé si ho hem vist al xat de la comunitat Sacker o ho he vist por ahí, però li pot suposar penes de des de 2 anys fins a 20 anys de presó. Per tant, estaríem parlant de que a curta durada hi ha Henry Ruggs, se li està complicant molt les coses si tot va encaminat cap aquí, no? Cap a que suposadament hagi conduït sota els efectes d'alcohol, de drogues, del que sigui, se li pot acusar de com se diu, de... Bueno, assassinat imprudent o homicidi imprudent, com se li vulgui dir, perquè no em conec jo les lleis, però bueno. Sergi, per exemple, no sé, aquests Raiders anaven bastant bé pel que fa a resultats, però altres coses extraoficials se'ls estan carregant. Sí, com sempre, ui, perdó, que tenia un mosquit per aquí, com sempre, bueno, s'han ajuntat dos factors de risc completament en aquesta situació, que és un, que és la ciutat del pecado, és Las Vegas, amb el tio està en bye week. No? Ja sabem que amb molts d'aquests atletes de NFL el temps lliure no els hi va gens bé i s'ha demostrat una vegada més. Les imatges són molt dures i, home, si ara estan acusant de... No? D'anar conduint sota els efectes, no sé si l'alcohol o d'altres substàncies, és que alguna prova ja li hauran fet, no? Jo crec que hauria de tindre la NFL tolerància zero. He dit abans uns comentaris per la comunitat Sacker que deia que, bueno, jo ja m'ho crec tot a la NFL perquè al final tenim un tio que té 22 denúncies per assetjament sexual que encara està dins la lliga. Per tant, jo crec que se li acaba la carrera, però ja ho veiem, perquè hi ha alguns jugadors que sí, hi ha alguns jugadors que no. Hem de veure on estarà el rasero i, sobretot, el principal, quines són les proves que tenen contra el ras. Jordi, creus que pot suposar això un desgavell general a l'equip, sensacions? No sé, què n'opines tu de tot plegat? Bueno, a veure, així d'entrada, el primer és que és una mica parlar per parlar, en el sentit que acaba de passar, no tenim tota la informació i les nostres opinions, evidentment, són basades en pur allò... com quasi tot, no ens enganyem. Sí, però bueno, però que vull dir que no ho sé, no? Vull dir, haurem de veure. Si és el que sembla, doncs, home, jo crec que per la comunitat es parlava de que, bueno, que en altres casos que s'ha tornat i tal. Bueno, ostres, clar, aquí ja parlem de la mort d'algú i si és per algun tipus d'imprudència, doncs home, entenc que el tema se li complicarà. Vale? Llavors, clar, no crec que sigui un cas... vull dir, no és Karim Khan i, bueno, i tampoc és Aaron Hernández, no? Està allò mig camí estrany ara mateix. Bueno, ja veurem, a veure com es desenvolupa. Un parell de coses curioses que he vist a Twitter respecte al tema és que una persona deia, ostres, com és que sempre que hi ha algun accident on ja ha implicat algú amb allò, no? No sé com era la paraula en anglès, però bueno, que va torradíssim. Sí, no, però no era una altra. Bueno, no sé, ara ja, després ho busco. Bueno, això, que com és que algú que va torradíssim, com és que sempre es mor l'altre, no? I ha entrat un altre i ha dit, no, diu, saps què passa? Diu que el que va torradíssim, el seu cos, no espera res, hi ha l'accident i no reacciona perquè no ho preveu i com a que es deixa anar. I en canvi, que les persones, en el seu estat normal, quan veus alguna cosa així, saps? Intentes tensar el cos, tal, i és el que acaba, una de les coses que acaba provocant la mort de la persona.
I m'ha semblat molt curiós, la veritat, però bueno. Res, a nivell de carrera, ja et dic que jo crec que ho té complicat. Ja veurem com funciona el tema. I a nivell de l'equip, doncs, ostres, és un equip que sembla que se n'havia sortit força bé del tema de Gruden, no? Que tothom estava dubtós, que tal, que era, i ara, pam, això. Home, no et diré que és la mega estrella de l'equip absoluta, perquè bueno, és un jugador de segon any que encara no havia acabat d'explotar el que semblava, però, bueno, si se n'han sortit una cosa, pues segurament si no sé. No era l'estrella, perquè tenien a Josh Jacobs i a Waller, però era una peça important del cos de receptors. Correcte, sí, però bueno, que si els Patriots de l'any d'Aaron Hernández diria que van guanyar la Super Bowl, doncs mira, pues, no diré que els Raiders la guanyaran, però bueno, que se'n podrien sortir. I per cert, parlaves de temes legals i que no teníem controlats i tal, bueno, a partir d'aquí veiem que saluda el Xavier, pues, qualsevol dubte ja... Bueno, també és veritat. Després de la secció... Sí, digue'm. No, Marc, bueno, a mi, relacionat una mica amb el que deia el Jordi, se li ve un marrón bastant important al general manager, a Mike Mayock. Va ser el que va contractar a John Gruden, i han vist com ha acabat la cosa. I ara se li vindrà el marrón de... Va ser ell qui va agafar racks davant de Jerry Jeudy, Justin Jefferson, etcètera, etcètera, creient que era el millor receptor del draft. De moment, no ho està sent. Bueno, venen dies... Mogudets. Mogudets. Exacte. Sí, sí. Després de la secció criminologia a sac, passem aquí a, bueno, a altres aspectes, a altres temes que hauríem de tocar avui. Començarem fent una ullada al cap de setmana que hem passat, un cap de setmana de bojos, de molts ensurts pels equips rivals. Comencem destacant el paper dels rerequarts, dels quarterbacks suplents, que han hagut de liderar els seus equips i crec que ho tinc per aquí a la xuleta, bueno, al guió, diguéssim, quatre suplents han aconseguit la victòria. Estem parlant de Rice dels Cowboys, Seaman dels Saints, White dels Jets, que tot apunta de què serà jugador a sac de la setmana i que, per cert, demano disculpes a la gent de Cowboys, que Micah Parsons, no he vist tots els partits, ho sento molt, i ha sigut una mica així de precipitadament. Mira. Però, bueno. I Geno Smith de els Seahawks. Per tant, tenim aquí quatre elements que hauríem de valorar una mica com hem trobat els seus partits i després qui creiem que té opcions de guanyar un lloc a la titularitat a llarg termini. Bueno. Dieu vosaltres i jo ja diré el que em sembla. Home, jo... Deixem aquí el Sergi que diu bona nit, queridos. Bona nit, querido. Res, escolta, re, que no, jo t'ho dic ràpid. A l'últim que has dit, jo crec que cap dels quatre. Al final estan en equips que tenen clarament quarterback titular i que evidentment, més o menys discutit, vull dir... És Prescott, l'altre Wilson, per cert. Sí, sí, sí. I qui més em queda? Bueno, el grandíssim James Winston, no? Però que, a més, James Winston barra Hill, no? Perquè recordem que Hill guanya no sé quants, 20 milions de dòlars l'any, vull dir que també passaria davant de Seaman, no? Absolutament m'he quedat flipant amb l'actuació dels quatre, victòria dels quatre equips, i diria que en els quatre casos anant d'underdogs i més amb el, bueno, potser Dallas, bueno, però no. I això és el que es demostra moltes vegades, no? De com funcionen els equips a nivell de com d'estudiat tenen els rivals, que a la que els hi canvis una peça tan important com el record, per molt que evidentment tingui en el 99% dels casos molt menys nivell que el titular, només el fet de que no el tens estudiat ja t'enganxa com fora de joc, no? I clar, bueno, ara ho parlem, Sergi, ara ho diu, però, ostres, ja n'hi ha que, ostres, doncs, jo què sé, Raj ha fet, bueno, bé, no la valia gaire, gent o tal, no sé què, però, hòstia, White, però si és que va fer números de absolutament espaterrants, sí que va tirar alguna mandrineta, però en general, si es va cascar un 80% de passar, bueno, increïble, increïble. Sergi, si vols afegir alguna coseta? No, al final estic molt d'acord. Jo crec que és molta la típica... No sé si és sort, no crec que sigui sort, però és allò de que entres i l'altra defensa està dient hòstia, qui és aquest paio, no? A veure com les passa.
Però, bueno, la veritat és que bueno. Desatados, eh? Desatados estan els suplents. S'ha de pensar que ver molt d'aquests estan davant l'oportunitat de la seva vida. És a dir, si no ho fas en aquest partit, és probable que la teva carrera NFL s'acabi. I si ho fas bé, pues, bueno, intentes treure el capet allà a veure si hi ha algun equip que busca un quarterback. Bueno, la veritat és que és curiós que aquesta setmana s'hagin ajuntat tants suplents que ho hagin fet tan bé. Ja. Jo crec que, a veure, és que és això el que diu el Jordi. Cap dels quatre es pot guanyar la titularitat, més enllà de que, no sé per quan ni té Zach Wilson, per exemple, White, que va ser doncs, l'actuació més espaterrant que vam veure. Geno Smith, mentre hi hagi Wilson, doncs, bueno, aprofitar els moments, no? Carpe diem, que en diuen. Raix, més del mateix. I Simon, no ho sé, també tinc els meus dubtes perquè gran part de... perquè vam veure un bon partit també de la defensa dels Saints, no? La victòria dels Saints és una mica gràcies també al gran paper de la defensa. Bueno, aquí juguen un paper quasi tots. Ara, a nivell de rerequarts suplents, no sé en quin us quedaríeu vosaltres dels quatre. Home, no sé, com a partit segurament el de White. El de White home, és... com a partit, sí. Si és el que analitzem, però és que al final és el que podem analitzar. Més enllà, bueno, per quan ni té Zach Wilson? Se sap? No ho sé. Eren unes 4 o 6 setmanes. Algo així. 4 o 6 setmanes. Sí. Pues, a veure, anem a veure quins equips tenen, no, el calendari, els Jets. I Winston també tenia, però alguns... No, Winston s'ha perdut la temporada. Winston ja per tota la temporada, sí. Sí, el que passa és que... Es pot firar més, sí, no? Se suposa que quan torni Taysom Hill de la lista de lesionats... Sí. Que igual tornava ja, sí, no sé. Clar. Bueno, el fet és que al final, més enllà de no només aquest partit, sinó que sembla que alguns tindran 2, 3, 4 partits, fins i tot allò, al final ells el que estan... no deixa de ser un mercat per ells, no? Vull dir, s'ensenyen al mercat i diuen, a partir d'aquí, ja et dic, no per ser titular, evidentment, ni de conya, vull dir, segurament ho podríem afirmar pràcticament amb tota seguretat. El fet és que, bueno, però escolta, com a suplent, com a d'allò, doncs hi ha equips que igual s'hi fixen en el sentit de que veuen que estan menys coberts que amb un tio com aquest i diuen, bueno, doncs mira, m'interessa. I és una manera d'ells anar guanyant-se el seu pa de cada dia i anar acumulant o intentar acumular contractes per continuar en aquesta lliga. Bueno, no sé, molt sorprenent, eh? Jo crec que tots podem coincidir en que a més s'hagi coincidit. Bueno, és que és aquesta temporada tan rara, no? Que si algú hagués apostat que passés això que va passar, no seria milionari, no, seria trilionari. I tant. Sabeu quina banda sonora li posaria? En aquest moment que, bueno, aquest cap de setmana que han viscut aquests quatre rerequarts, Living la vida loca de Ricky Martin. Ho podria definir una mica així, no? Living la vida loca, eh? Que són quatre partits, però vinga, ja m'he cascat el meu. Aquí el Xavier diu que Wilson mandarineja molt, però no tota la culpa seva. És obvi que bueno, els Jets, doncs, si no peque d'una cosa, peque de l'altra. Després parlarem també de les divisions, però abans, ja que avui a les 9 s'acabava ja el plaç de mercat, no? El mercat de fitxatges, un dels últims que havia vist per aquí és que els Jets i els Chiefs han fet un trueque, no? Que se'n diu un intercanvi de jugadors. Així que els New York Jets reben a offensive guard Lauren Duvernay i després els Kansas City, bueno, el tight end Dan Brown, que no sé si els hi feia molta falta, però bueno. Aquest és un dels últims... Sí, i després el quarterback Cary Vincent Jr., que jo no en tinc ni poder d'aquí, dels Broncos, va cap als Eagles per una sisena ronda. Dit això, jo no m'enrotllo més, anem a pels big deals, no? pels grans trades que s'han fet. I bueno, el primer... Parlem de Von Miller, va. Anem directe al gra. Valoracions, qui surt guanyant, qui surt perdent, potser ja és bastant obvi, però hi ha moltes preguntes que feia a l'editorial de si Von Miller pot ser el mateix o no de fa uns anys. Calia o feia falta gastar-te ja encara més rondes de pic sent els Rams?
ho veies necessari, aquesta aposta per dir ho volem tot? No sé, tinc els meus dubtes jo, però Sergi, digues. Bueno, jo crec que el trade els va bé una mica a tots, no? És a dir, jo crec que Von Miller sabia, pues bueno, que els Broncos ja no estan competint com havien de competir, va un equip que pugui competir directament, el Rams segueixen allò, agafant cromos, no? Tipo Buccaneers l'any passat per intentar competir ja de ja, i jo crec que l'estratègia de Rams era hi haurà alguna segona o tercera ronda que millori el que tenim? No. Bueno, els falta un outside linebacker al costat de Donald i Floyd, i el tenen. Home, aquest front seven de Rams fa molta por. Òbviament, Von Miller no és el de fa 3-4 temporades, ni molt menys. Ve d'una lesió d'Aquiles, me sembla, l'any passat, que és complicat de recuperar-se. Però sol que tinguis un Von Miller al 60% al costat de Donald, te va la vida, no? És a dir, el Rams, està clar que Sean McVay després de la Super Bowl pèrdua de, bueno, va per totes i no veuen el projecte més enllà de 2 anys vista. Dintre de 2 anys es plantejaran què fan. Ara mateix volen guanyar la Super Bowl, que és com hauria de ser, la veritat. Tot i això, els Broncos contents, perquè han tret 2 rondes mitjanes però altes, una segona i una tercera, que els servirà per seguir reconstruint l'eterna reconstrucció dels Broncos post-victòria. Un quarterback, sisplau. Sí. Però sí. Tampoc no serà l'any dels quarterbacks, així que tampoc no s'hi serveix. Jordi, com a rival divisional, els Rams? Bueno, crec que fan, que estan fent la feina a despatxo genial. Vull dir, al final, recordeu que l'equip post-Super Bowl tothom deia, bueno, que havien anat a saco a aquella Super Bowl que van perdre i, bueno, a partir d'aquí, que amb aquest salary cap, que han de vendre, que han de desfer-se del munt de jugadors, i així ho van fer, que ja tenen, vamos, de construcció. No, de construcció no. No han tingut cap temporada en balanç negatiu i ja tornen a estar allà i han tornat a construir. Sembla que els hi sobrin les de draft. No és que els hi sobrin, ells les fan servir així. És el que deia molt bé el Sergi, no? Diu, trobarem una segona ronda, tercera ronda? No. Von Miller et donarà el que et donarà, no et donarà el que et donava fa 5 anys, és evident, però t'ajudarà en aquesta defensa, no? Una mica com parlàvem de Watt quan van a Arizona Cardinals, que dèiem, hòstia, va allà a retirar-se. No, aquesta gent, si van allà, és a competir, volen veure un equip realment amb potencial, i jo crec que és un win-win per tothom. És cert que és un punt car, no? Perquè pel que cobra, pel que li queda de contracte, pel que pot donar, segurament és car, no? Una segona i una tercera, però al final és el que vas. Vas a cremar les naus per a guanyar, però és que jo crec que Rams ho està fent superbé. Vull dir, hi ha diferents maneres d'encarar una plantilla NFL, doncs xapó pels Rams. Vull dir, sí, al final no s'hi pot equen tant, perquè realment totes les rondes de draft que han anat donant són de l'any que ve, on es suposa que el bloc seguirà bastant igual al que està ara. Per tant, tampoc se n'hi pot hipotecat allò 2-3 anys, sinó que és aquesta temporada i la següent, i a partir de la següent, si no han pogut fer res, doncs, bueno, ja tornen a utilitzar el draft de manera més convencional, suposo. O sigui, tampoc han llançat la casa per la finestra. Tampoc. A mi em fa por pels Rams de que els hi torni a passar com la temporada de la Super Bowl que van perdre contra els Patriots, que era un equip superben entrenat, que arribava superfort, que tenia armes i semblava allò com un dream team, no? Sobretot en defensa. Recordo que també hi va anar Clay Matthews. Bueno, eren uns quants jugadors així bastant estrelles, no? I que es van estrellar. És a dir, a mi em fa por això, que no sé fins a quin... Bueno, però al final van arribar a la Super Bowl, que és el que diem. De 32 equips que tenen aquest objectiu, ells el van aconseguir, van perdre davant d'uns senyors que de tant en tant guanyen això dels Super Bowls. Clar, per mi no és un fracàs. O sigui, jo llegeixo com una gran temporada sense la cirereta final, que és realment el que volen, però... Ja, però la gran temporada l'estan fent sense Von Miller. És a dir, saps? Jo crec que sense Von Miller d'opcions reals també en tenen d'arribar a la Super Bowl. Però, no sé, sí, però... no sé si fins a quin punt, no, de percentatge era necessari. Bueno, jo crec que pensen que ells, crec que són bastant conscients que per arribar a la Super Bowl
han de passar per sobre de jugadors com Brady i Rodgers. Al final, l'any passat, vam veure el Rams jugant contra Rodgers amb la mateixa defensa que tenen ara, bueno, ja m'enteneu, sense Von Miller, vull dir, i van patint. Ells saben que han d'anar per aquests quarterbacks experimentats que ells ho saben. És a dir, és així, és un fet. Arribaran a playoff i si no es trobaran a Dak Prescott o a Kyler Murray, que són més joves però estan jugant a un nivell molt, molt bo. I jo crec que és necessari, potser no a curt termini, però en la temporada regular, però sí que és un trade pensat per playoff. Per quan t'arriben els partits importants i estiguis a un tercer down contra Prescott o contra Brady, que tinguis tres tios que li vagin al darrere com a descosits, perquè, bueno, és la seva manera de fer-ho, no?, al final. Sí, sí, sí. Bueno, a part de que a mi me n'alegro moltíssim per Stafford, i ho anem repetint cada setmana, però ja li tocava estar en un equip competitiu i amb cara i ulls d'opcions reals de guanyar la Super Bowl. No sé si voleu afegir alguna cosa més sobre el cas Von Miller. Sí, no, jo només volia donar la dada que vaig, crec que he llegit avui a Twitter, que deia que Von Miller és el jugador que més sacs ha fet a la Lliga des que va ser draftejat, i Aaron Donald, al mateix temps, és el jugador de la Lliga que més sacs porta des que va ser draftejat. I estan un al cantó de l'altre ara mateix, vull dir que és... I recordem que a la secundària hi ha un tal Jalen Ramsey, que crec que no està fent mal any tampoc. Defensor que té, estem parlant de que Cooper Kupp està fent uns números per aire que fan por, Robert Woods va fent la feina, està fort, com tu dius, està mostrant el quarterback que és. Bueno. I molt d'acord amb el que diu el Gonzalo, i això és el que m'agrada de McVay, sí. Que penso que és el que hauria de ser un entrenador de NFL. Amb ell l'han contractat per guanyar la Super Bowl. I va per totes. I si al cap d'una temporada i mitja no ha pogut i el fan fora, el fan fora. Però és que és a dir, jo crec que contrasta molt perquè dona la sensació que la NFL, la majoria de franquícies estan allò amb peus de plom, no? De, oh, anem a reconstruir tot draft. No, senyors, que aquí se ve guanyar. No se ve competir, se ve guanyar. I això McVay ho té claríssim. Uh-huh. I és el que m'agrada. Sí, bueno. Està ben llegit. El que passa és que tu li veus la lectura positiva, crec que el Gonzalo no l'acaba d'allò. Però certament els dos esteu dient, o sigui, és la dos cares de la mateixa moneda. Vull dir, els Rams van a per totes. Ell el que està dient és que segurament no els hi sortirà i que ja va ser un fracàs anterior i tal. Bueno, per mi, arribar tan lluny com va arribar ell i com més... Bueno, clar, si els hi donessis l'oportunitat d'arribar-hi als Lions, doncs mira, sacrificarien una cabra si fos... Jordi, el Marc no acaba d'entendre perquè el tio, com que està en cada dos anys a Super Bowl, ja, però estan acostumats. No. És de la vida. No. El Marc és el nen mimat de la NFL que es pensa que lo normal... I no, la gent... Vull dir, ens costa parlant, la vida, Rari. Vull dir, no sé, el Sergi i jo som seguidors d'unes franquícies que històricament són de les més potents de la Lliga i amb 25 anys jo he vist dos Super Bowls perdudes últimament, saps? Vull dir, des de Steve Young. Llavors, no, que sí, que costa molt fer equips campions, costa molt arribar a Super Bowl i, evidentment, també és cert que, com diu el Gonzalo, que quan hi arribes el que vols és guanyar-la, està claríssim. Sí. Bueno, a banda d'aquest trade de Von Miller, que, per cert, portarà el número 40 que va lluir a la universitat, hi ha, per exemple, un parell de trades importants o rellevants que bueno, val la pena destacar-los. Derrick Henry està lesionat, crec que per tota la temporada, per tota la resta de temporada, per tant, necessitaven un running back, com el Pac Mengen, no? Han optat per l'opció veterana, veteraníssima, quasi ja... Bueno, una mòmia, però ojo, que a mi m'agrada molt aquest jugador, Adrian Peterson. Bueno, no sé, nois, si fins en quin punt Adrian Peterson pot encarregar-se de la tasca que feia Derrick Henry o de, com se diu allò, d'apagar el foc, no? No, és impossible. O sigui, a tot, jo crec que tothom, Adrian Peterson acostuma a ser un jugador que cau molt bé. Jo crec que ha sigut, bueno, llegenda viva, és l'últim MVP que no és quarterback, bueno, etcètera, etcètera. Però, vare, que té... Quants anys té Peterson? 38, 39... I és que al final... Sí, sí. I encara corre el tio. Sí, sí, però és que al final se te lesiona un tio... És que per mi Derrick Henry era el 90% de l'atac de Titans.
És que se te lesiona un jugador que no sol corrir, t'agafar de pilotes, generar el play-action, etc etc. És a dir, bueno, jo crec que els Titans han sigut conscients, han dit, ostres, si anem a buscar un trade, els altres equips saben que se'ns ha lesionat Henry, ens demanaran oro i primeres rondes i Julio Jones i Ryan Tannehill amb un paquete per un running back més o menys bueno. Llavors han decidit tirar per aquí. És complicat, pels Titans és complicat perquè se'ls ha moltes opcions amb aquesta lesió. Crec que he llegit que si arriba Henry arribaria per principis de playoff justillo. O sigui, ara objectiu claríssim de Titans, entra a playoff. I a partir d'aquí a veure si el poden recuperar i... Bueno, clar, el tema és que ara Titans... en parlarem de les divisions i tot això, però sí, bueno... Però clar, aquí està el tema, no? Que al final Titans, gràcies especialment a aquest cap de setmana, la divisió la té força, força encarada, però clar, el que diem, si hi ha un equip que el 90% de l'equip, com aquell que diu, és un jugador, seria Derek Henry. Fixa't que o sigui, doblava el segon... running back en yardes, en intents de correguda, que al final semblava un unicorn perquè no es lesionava mai, no d'allò, i clar, al final és el que diem, no? Per probabilitats, un running back que agafa tants cops la pilota, doncs hi havia moltes probabilitats que s'agenés i així ha passat. El fitxatge de Peterson, bueno, jo crec que és una mica per complementar el que tenen, que són running backs tirant a fluixets, poc experimentats, i intentar fer una espècie de comitè que tal, però clar, passem d'un equip que està que tot es centra en aquest jugador, en el sentit no només, no només la cursa, sinó el que farà el davant de les defenses, vull dir, amb el play action, els avantatges que generava Tannehill, clar, això ha de canviar. I ha de canviar un estil de joc que fa 3 anys que ja és així, ho va complicat, però al seu favor té el rècord. Bueno, a veure si arriben a playoff. De les formes, a partir d'aquí... una temporada que podria acabar molt bé, doncs sense Henry segurament acabarà és complicat. Tirant malament. Però bé. Sí. Veig que aquí estan posant una mica de pressió perquè volen que parlem també dels Packers. Un moment, Sergi, no t'esveris un moment. El Gonzalo ens demana l'opinió, que Deshaun Watson no ha estat tradejat als merda Dolphins i als català de pobre. Doncs això, que no ha estat tradejat finalment, així que bueno, lo pone bueno, a jugar, lo tiene la... És que era molt difícil, no? El tret, jo l'últim que he sentit és que li oferien 3 primeres i 3 terceres i que això no ho ha acceptat Houston, és que no, quasi que no m'ho crec, perquè la situació que és el que parlàvem, en la situació que està ningú sap com que ni... És que no sabem si Watson d'aquí 6 mesos, vull dir, l'any que ve estarà titular, si no, segurament fa pinta que no, però és que no ho sabem. Llavors, clar, no jo sé. Aquí, és que hi ha una diu, falta. Lo pone a jugar de... o lo tiene la banca pagándola. Bueno, és que jo no tinc molt clar que... Jo crec que aquí Godel no s'ha ficat a la llista de Godel, però jo crec que Watson no pot jugar. O sigui, jo crec que Godel ha trucat a Houston i ha dit, nois, de moment i fins que no hi hagi judici, aquí qui té... Entenc, perquè Houston al final no ho fa per amoralar-lo que no jugui, és perquè no sé, o sigui, clar, diu, cobra 30 milions i què haces con él? Bueno, pues espera a veure què passa judicialment. Què diu la justícia, no? Crec que sí, és que no hi ha una altra. Clar, sí. Que per cert, aquest proper cap de setmana els Dolphins, que van amb un parcial de 1-7, juguen contra els Texans amb un parcial de 1-7. Serà un partit divertit. Vinga, a veure, més trades, l'últim i ens anem a analitzar una mica el tema divisions i així acabarem una mica amb un popurrí. Melvin Ingram, no sé si val la pena destacar-ho molt, necessitaven moltíssim reforçar la defensa als Chiefs i han optat doncs, per una peça que pot ser interessant, a veure si està també en plena forma. Els Steelers no ha acabat de convèncer, no ha acabat de donar el cop d'efecte que s'esperava, no? de Ingram. Llavors, clar, bueno, aquí serà, doncs, espera't, sentat i a veure què passa, no? Amb aquesta defensa dels Chiefs i bueno, a veure com els hi va. No sé si voleu fer algun apunt sobre aquest trade. Sí, bueno, jo crec que... Una sisena ronda, diria, no? Sí, crec que sí, que ha sigut una sisena, un preu baixet,
Jo crec que el positiu per els Chiefs és que Chris Jones podrà tornar a la seva posició principal de defensive tackle, que ara fins ara està jugant de edge rusher, defensive end. I això sí que no sé si canviarà tot la, o sigui, la defensa sencera, perquè bom, també en què els està costant. Però, home, Chris Jones és un dels millors defensive tackles de la Lliga. I tenint la defensive end, perdre una mica la seva essència. Veurem si amb aquest intent de cop d'efecte podem millorar alguna cosa el defensor, perquè tenen números tot en tots. Ja. Doncs, bueno, dit això, jo crec que deixem apartat ja el tema trades. Anem a analitzar algunes de les divisions de la Lliga. A veure, la AFC Sud, de la que parlàvem, la dels Tennessee Titans, dels Colts, dels Jaguars i dels... qui me deixo? Texans. Texans, sí. Bé, a veure, així ràpidament, tinc aquí davant la divisió, els Titans 6-2, Colts 3-5 i Jaguars 1-6 i Texans 1-7. El que dèiem, de moment Titans ho té molt encarrilat, no sé si creieu que té tot el peix venut o que els Colts, que ara començaven a revifar una mica amb tema defensa, pot treure una mica el cap, els hi pot donar una mica de guerra... Va, no ho sé. Jo crec que està bastant encarrilat pels sí, Titans si segueixen fent el que... Està encarrilat, però clar, seguir-ho fent és el que parlàvem ara. No tenen a Henry. Bueno. No? Amb Henry jo crec que no hi hauria discussió, seria una de les divisions més clares. Havent passat això, i el que diem, Colts està... Saps? Està en la lluita i jo crec que Colts millorarà el rècord. El tema és, en aquest cas, per mi és Titans. És veure... Claro, digo, los Colts tienen un calendario muy fácil de Gonzalo, sí. Pues sí, yo es que... Y además, que ara està treballant bé i tal. Per aquí jo crec que es pot llegir el perquè una de les opcions del fitxatge de Titans per substituir Henry podria haver estat Marlon Mack. Jo crec que es pot llegir en clau divisional el que un jugador que no està comptant per a res no hagi marxat, no? Sí. Aquests Colts. Jo és que els Colts crec que guanyaran més partits dels que ho han fet fins ara i crec que acabaran segurament, doncs, si no perden un dels 50, doncs por ahí, no? Clar, el fet és que Titans, com aquell que diu, guanyant tres partits més d'aquí final, segurament ja en tindríem prou. Sí. Clar, sí, és que Titans, Titans ha de jugar contra Texans i Jaguars, que al final... I no hem d'oblidar que Titans ja ha guanyat els dos partits contra Colts. Per tant, en un possible empat, tenen el tiebreaker a favor. Hòstia. Clar, aquí també l'interessant serà el que deia el Jordi. Fins a quin punt juguen la carrera, aguanten el joc de carrera, fins a quin punt els Titans tiraran ja de Brown i de Julio Jones, que per alguna cosa els tens. Sí, però... L'estil ja. De joc, saps? Vull dir, sí que els jugadors els tens, sí. Però clar, ja et dic... Però bueno, depèn de com vagin els seus partits. Funcionava amb Henry també. A darrere, eh? Ja. No, sí, però... Senyor... Clar, també s'ha de dir que la veritat és que Julio Jones, que està més acostumat a una ofensiva, no, de passada pura i dura, li està costant, també ha tingut problemes amb les lesions. Home, ara pot ser una via d'escape, no? Òbviament, estic d'acord amb el Jordi, que es canvia completament l'atac de, bueno, de dalt cap avall. En una setmana, setmana i mitja. A mitja temporada, clar. Bueno, sí, jo crec que han agafat per això a una peça, bueno, no segura, però, bueno, una peça com Peterson, no? Que, bueno, però és que més que res aporta veterania. El paper serà testimonial, eh? Jo crec que serà segon, tirant cap a tercer running back, en funció, bueno, això, tipus comitè. Intentar, doncs, això, no? Si Henry t'estava fent 120 yardes de mitjana per partit, doncs, bueno, que entre els tres te'n facin com a mínim 60 o 70, no? No sé. Sí. Bueno, i parlant de divisions, a veure, una que també està força encarrilada és la NFC Nord, la dels Packers, Vikings, Bears i Lions. Faig un repàs així ràpid. Packers 7-1, Vikings 3-4, Bears 3-5 i Detroit Lions, pobres. No aixequen cap, 0-8. Dit això, Sergi, creus que els Packers ja es pot dir que guanyaran la divisió? Vol ser una mica més reservat i dir no fins l'últim moment? A veure, home, sembla, sí, sembla bastant clar perquè sembla bastant clar perquè a part els Bears es nota que estan jugant amb un quarterback rookie, que al final passa factura,
I, ostres, jo potser canvio la meva aposta, que dic, no sé si fa un parell de programes, de que el primer entrenador que podia perillar era el de Broncos. Ostres, ara veig molt el Mike Zimmer de Vikings. La veritat és que els Vikings... Sí, sí, és que els Vikings, amb la plantilla... O sigui, tenen un jugador, o sigui, amb la plantilla que tenen, tal com estan jugant amb rècord, és que l'altre dia joan contra els Cowboys amb el quarterback suplent, és que deies, és que no semblen un equip... Però... Bueno, de moment van segons de divisió, per calendari, sí, però, jo què sé. Però van segons de divisió, però estan en un balanç 3-5, eh? Sí, i, ostres, sí. Bueno, 3-4, però sí. 3-4, perdó. I el teu atac, sí, sí, tens, sí. És que el teu atac tens Alvin Cook, Justin Jefferson, Adam Thielen, en defensa tenies a Daniel Hunter, Harrison Smith, Eric Kendricks, sí, sí, és bon equip. Per plantilla i ara mateix, per com estan jugant, la veritat m'estan decebent bastant els Vikings. Ja ens van decebre bastant l'any passat. Si recordeu que els ficàvem molt a dalt tots, però sí, Packers, és que 7-1, és que estem a 4 partits del segon. Tenim molt, molt encarrelat, sí. Sí, sí, poc més a afegir, vull dir, jo crec que està decididíssim a la divisió, potser la que més de la Lliga. Sí. Parlant d'altres divisions, per... La de Cowboys... Abans. Vale. Anem a la dels Cowboys, així ja mos liquidarem la conferència nacional. Cowboys, Eagles, Washington i Giants. Els Cowboys també ho tenen bastant encarrilat amb un 6-1. Els Eagles el segueixen amb un 3-5. Els Washington 2-6, sorprenentment, perquè l'any passat ens va agradar a quasi tots el paper que va fer Washington. Bé, les coses... Sí, però recorda que acaben amb negatiu també, eh? Sí, sí, també. Bueno, és que aquella divisió... I Giants també amb un 2-6. Per tant, Cowboys, en teoria, també ho té bastant bé aquest any. Entraran a playoff, tindran l'oportunitat de lluir-se i no ho estan fent gens malament. Per tant, és un equip que, respecte a l'any passat, ha millorat i molt, han recuperat a jugadors importants. Dak Prescott, sí. El mediania és Dak Prescott, segons tu, sí. Que no l'havíem parlat encara. Després també tenim la divisió del sud de la Nacional, els Bucks, els Saints, els Panthers i els Falcons. Els Bucks amb un 6-2, els Saints al tanto amb un 5-2, Panthers al tanto 4-4 i Falcons un 3-4. A hores d'ara, a la conferència, diguéssim, si fossin play-off, els Panthers entrarien a play-off. És a dir, que tindríem els tres equips, Bucks, Saints i Panthers, òbviament és molt difícil... però d'una divisió que, a priori, doncs, bueno, potser donàvem més per la de l'Oest, que ara també en parlarem, però Bucks i Saints estan per la lluita, almenys, i el tercer en discòrdia, els Panthers, que jo, personalment, també els donava com a tercer en discòrdia. Home, la veritat és que és una de les divisions més sorprenents a nivell de que no? Sembla que Saints jo els veia molt més avall, no? Amb el canvi de quarterback, amb pèrdua, però bueno, al final és que l'atac de Saints traient Camara, no? Sembla una mica... I no. Mm-hmm. Mis dieces al senyor Peyton, perquè la veritat és que aquest rècord actual és absolutament flipant i guanyant equips que a priori havien d'haver perdut. Panthers molt bé, com ja havíem dit, i està allà a la lluita. I bueno, i Bucks entenem que no tindrà problema, però bueno, el fet és que no es passejarà, eh? Vull dir, tindrà partits que s'haurà de baixar al fang per guanyar-los i entenem que acabarà guanyant la divisió, però bueno, veurem. Uh-huh. I després ens queda de la Nacional la divisió Oest, els Cardinals, els Rams, els 49ers i els Seahawks. Cardinals i Rams empaten amb un parcial 7-1, espectaculars els dos equips, 49ers amb un 3-4 i els Seahawks amb un 3-5. A partir d'aquí està... dividida la divisió, hi ha dos destacadíssims que segurament arribaran molt lluny als play-offs, a veure amb quin nivell, doncs, qui arribarà més lluny o no, i després, doncs, això, Niners i Seahawks estan en una situació força complicada de remuntar, no? Bueno, per al·lusions, Jordi, no sé si... Com veus aquesta bogeria de divisió que ens pensàvem, no? Que també anirien igual que l'any passat, però bueno, tampoc no anem mal encaminats. Bé, a veure, molt divertida, traient que
el que em fan patir a mi els Niners per un tema ja més personal, però la veritat és que la divisió està això, amb dos dels equips de més nivell d'aquests primers 8 partits, perquè és indubtable que, a pesar del meu power ranking, que Arizona està fent una feina espectacular. Els Rams jo crec que són un dels equips més... Causen furor, els teus rànquings. Sí, per a bé o per a malament, està clar. I llavors, al final, penseu que els altres dos equips no estan desahuciats, o sigui, no deixen de ser dos bones plantilles amb més o menys problemes de quarterback, d'entrenador, de tal i qual, però bueno, són dos equips que ja et dic jo que ni Rams ni Cardinals veuen un enfrontament còmode quan juguen contra ells. Ja? Vull dir que jo crec que serà que donaran salsa a la divisió. Tenen complicat entrar a playoffs tots dos, però bueno, jo crec que serà una divisió de les divertides de veure fins al final. Mm-hmm. Bueno, però ojo que Niners es troba un partit de la wildcard, de moment. O sigui, tampoc. Sí. El que passa és que a mi Seahawks sense Wilson se'm fa complicat que puguin competir dintre de divisió. Òbviament en algun moment tornarà Wilson, però de moment... Ha de canviar molt la cosa. Per aquí, més comentaris que ens deixen els nostres seguidors. Passem a l'americana. La divisió est, per exemple, els Bills, Patriots, Jets i Dolphins. Els Bills, claríssims. De moment... Bueno. Els Bills amb un 5-2, Patriots amb un 4-4, ojo, Jets 2-5 i els Dolphins 1-7. Quina debacle de Dolphins. El veieu clar. Sí, segurament més clar que el que marca el rànquing pròpiament, el rècord de victòries. Jo crec que Bills és molt superior a la resta dels tres equips. Molt bé, com sempre, Belichick, traient petroli de la plantilla que té i amb un gran rècord i segurament amb opcions d'entrar a playoff al final, però vamos, jo crec que la divisió s'emportarà Bills. I com diu el Sergi, dis, parla de... que el Gonzalo demana que parlis dels Dolphins. Quina debacle. Recordem que va ser un equip que va acabar amb 10 victòries, em sembla, l'any passat, 9 o 10, que es va quedar per entrar a playoff. És que va 1-7. Però, no? I perdona, Sergi, però no només això, o sigui, no només el rècord i que es va quedar a playoff, sinó les sensacions, de dir, vull dir, sí, Brian Flores ha aconseguit canviar la tendència i això és un equip en construcció, amb la qual l'any següent millorarà aquest tema. O sigui, no es mentirà, no, millorarà. I mira tu. Aquí, més que res, jo crec que d'aquesta divisió és el fet de que Bills, per la superioritat i pel nivell que està en guany, és obvi que estarà, diguéssim, directe a playoff. I aquí el que més potser pot suscitar de dubtes o d'interessant és si Patriots entren o no a playoff, no? Pel que acabi fent la resta d'equips de la seva conferència. I ja està, els altres dos, doncs mira, el cas dels Dolphins és un cas excepcional, ningú s'ho esperava. I bueno, quan parlem o quan tinguem temps de parlar divisió per divisió amb els companys de, doncs, els Sackers de cada equip, ja podrem analitzar una mica què collons ha passat amb Dolphins i la resta, doncs, bueno, ja ho anirem veient. Per cert, Marc, digue'm. Que deia que victòria molt important pels teus Patriots de Chargers, sí. Perquè ara Chargers estan 4-3, sí. És un rècord bastant similar. És que Belichick és expert en partits que no semblen res, això, treure una victòria que després, en 10 setmanes, cuidado, amb aquesta victòria a Los Angeles. Sobretot pel paper de la defensa, perquè jo sempre ho he dit, i aquesta temporada tiren molt de defensa i s'ha notat que bueno, tiren bastant del carro, tot i que sense desmereixer el paper que va fer Mac Jones i l'atac que bueno, va funcionar sorprenentment. Passem a la nord, els Ravens, Bengals, Steelers, Browns, que és una divisió també bojíssima perquè tenim els Ravens amb 5-2, els Bengals amb 5-3, els Steelers amb 4-3 i els Browns amb 4-4. D'aquí al final de temporada pot passar absolutament de tot,
de tot, una bogeria. Jo aquí vull, aquí vull incidir. On estan els que deien, oh, els Browns, quin equiparro, d'on estan ara? Que jo no els veig, 4-4 i sofrint com a... En tens un aquí. Però difícilment diré una altra cosa, si és que l'equiparro el tenen. Dis-me que no. Si sí, és bueno, és un plantillón, tio, és que és un plantillón. El que passa és que tens a Odell Beckham amb 3 recepcions en tota la temporada. Bueno, vale. O sigui... Quan dic plantillón, no, que no té ni el cap pilota, Odell Beckham, tio. Sí, i amb la caca pensem al pit... Pensem en tota la resta, pensem en la defensa, pensem en mil coses. Odell Beckham, jo... O sigui, si ja l'any passat ja feia una mica de pudor de socarrat, ara ja, bueno, ja és un pas total, eh? No, només el comitè, diguéssim, o la parella de running backs, en Joku en moments puntuals, i para de comptar, potser, eh? No, com, para de comptar, no, joder, que se lesionen els dos running backs i te surt la setmana passada el d'Ernest que és el més enllà dels corredors, que això, bueno, ja, però vull dir, em vinc a referir, ostres, això vol dir que la línia ofensiva treballa molt bé, que la defensa, per mi, és una de les potentes de la Lliga, és que té un palentillón. Sí que sí, és però... Mayfield és... No, aquí és on està el problema, és a dir, tens a un quarterback que en 8 partits... És que no em cau bé. És que en 8 partits ha fet 6 passades de touchdowns. Sí, és que és molt complicat guanyar partits, si no... Ja pot ser un joc de carrera espectacular. Avui, actualment, si no tens un quarterback que et mogui les cadenes i et faci punts, complicadillo. I ho vam veure contra Steelers d'aquest fin, que Steelers en atac no van fer res de l'altre món, però van fer touchdowns. Uh-huh. I per últim, bueno, tenim la divisió Oest. Menció especial, al touchdown de Roethlisberger. Espectacular. Ah, espectacular. Sí, sí, sí. El tio jugant-se la vida. Vull dir, feia anys que no veiem a Big Ben moure's d'aquesta manera. Ja. Per això va notar, suposo, no? Perquè ningú se l'esperava. Menció feta, anem a per l'última divisió que ens queda per parlar. És la Oest de l'Americana, Raiders, Chargers, Chiefs, Broncos. Raiders 5-2. Déu sap com acabaran aquests Raiders, mare de Déu, senyor. Chargers amb un 4-3. Chiefs amb un 4-4. Ojo, que és que hi ha com un triple empat contra els Giants i Broncos 4-4. És una divisió superboja, eh? Sortim d'una divisió, això, exacte, que absolutament boja i tal, i és que anem a parar amb una altra, eh? Vaya parell de divisions que hem deixat per final. Brutal, o sigui, jo crec que Chargers, és que a més, per mi, està sent un dels equips de revelació de l'any, que està fent superbé, tal, 4-3. O sigui, és que porten 2 partits els amics dels Chargers. Sí, sí. Però bueno, jo estic amb el hype encara. clar, Kansas City Chiefs, a veure, dones tu per morts, perquè és cert que després de porten 3-4 partits força fluixos i avui crec que Mahomes ha superat a hores d'ara amb intercepcions amb tot el global de l'any passat. Sí, no. Marc, dels dos últims anys. Dels dos últims anys. Exacte, és que ja, l'any passat ja fa dues jornades que havia superat això. No, sí. Bueno, a més també et dic, recepcions després de rebot, que això ja sembla una mica també rotllo maledacció. Sí. Que no sé quantes n'has tingut, pobre. Li han fotut vudú. Bueno, però traient això una mica l'anècdota aquesta i tal, al final, jo avui als Chiefs els he vist, ostres, molt dubtosos en atac. Sí que és cert que han canviat, vull dir, perquè les últimes jornades estava jugant Mahomes a lo de sempre i se l'estaven matxacant les secundàries i fixeu-vos que avui han jugaven tota l'estona a passada pràcticament lateral i a guanyar amb llardes després de recepció. Han generat el partit així, especialment amb Hill, perquè avui Kelsey ni l'ha valorat. I això, fent servir una mica de cursa que no la feien anar mai i tal, amb això han aconseguit guanyar apuradíssim els Giants, que dius, ostres, no sé si això els donarà prou molt. També és cert que amb la plantilla que tenen, amb tal, bueno, doncs al final aquestes victòries poden ser el punt d'inflexió que els hi serveixi, no?, per intentar acabar de canviar el ritme que porten. Però, bueno, ostres, és difícil creure's els Chiefs ara a aquestes altres de campanya. Sí, a més que res, perquè, bueno, a mi és una de la defensa, bueno, és la defensa que més llardes permet en passe, en carrera, que més punts permet. Bueno, crec que està entre el top 2 de
pitjor, o sigui, en cada categoria defensiva que puguis comprar. Sí, en alguna competint amb els Niners, però sí. Sí, o sigui, costa molt i... Però bueno, queden... Clar, és que t'han ficat una setmana més, eh? Queden 10 setmanes encara. Pot passar de tot, eh? I més en aquesta divisió, perquè fins als Broncos que dèiem, els Broncos, oh, que estan a un partit de liderat de la divisió. O sigui, sí, és una mica boja, aquesta... Perquè els Raiders, com estem veient tot el panorama, dius, van líders, però, ostres, aguantaran el ritme o... Bueno, estarà divertida aquesta. Bogíssima aquestes divisions. La màgia de l'NFL és la definició perfecta del que s'està vivint a dia d'avui. Ronda ràpida perquè ja quasi portarem una horeta de programa. Heu de ser el més acurat possible perquè són notes de mid-season, vale? De mitja temporada. Posem una mica de notes, donem noms. Jordi, no val a donar 3-4 noms, un, d'acord? I, bueno clar, intentaré. Que després faràs el que voldràs, ja ho sé. Vinga, va, a veure. Entrenador a mitja temporada. És a dir, amb quin entrenador us quedeu? Amb el de Los Angeles. Quin? El Staley, de Chargers. Els dos. Ah, vale, els dos. Vale, hòstia. Staley i McVay. Bé. Molt bé. Sergi? Jo amb Cliff Kingsbury. Crec que m'he de treure el barret i, de moment, els Cardinals allà amb 7. Tu que sempre hi havies cregut amb ell. Me l'has tret. Sí. Me l'has tret. Jo també em quedo amb Kingsbury. Jo crec que bueno, està fent un bon paper, està liderant un equip que està genial i bé, jo també, entrenador de mitja temporada, se l'endú per mi el Kingsbury. Quarterback rookies. A veure, amb quin quarterback rookie us quedaria... Bueno, o amb quin rookie? Amb quin rookie? Perquè, clar... Mac Jones, Sergi... Home, de quarterback... Jo em sé això quedant amb Lawrence. És a dir, crec que... No, bueno, és que al costat té el que té, però, home, se li veuen cosetes de ser un jugador molt, molt bo, per molt temps. Mm. Jo, si he de dir quarterback, Mac Jones... I si he de dir a un altre jugador que no sigui quarterback, Ja'Marr Chase. Crec que també ha estat espectacular la seva mitja temporada fins al moment. Jugador preferit de l'any, que no vol dir el millor. Amb quin jugador us quedeu? Vale, jo també te'n dic dos, però no varia. Jo és que diria Derrick Henry, però clar, saps? O sigui, Derrick Henry fins aquí. I ja està. Vull dir, no podem d'allò, no? Llavors, Stafford. Stafford. Bona. Ostres. M'agrada. Ostres, encara... és difícil. Jo encara penso, tira Marc. Hòstia, m'ha deixat desquadrat perquè... Mira, el senyor Niners té bastanta raó, eh? Un senyor que ha trencat... Bueno, tan bon. Però ha trencat rècords del senyor Jerry Rice, eh? Jerry Rice no havia aconseguit les yardes que ha aconseguit Divo Samuel a la setena jornada. Crec que la gent diu Blankenship, també, que ja sabem que aquí els Sackers són molt de Blankenship. Sí, sí. Sergi, no sé. Va, sí, ja el tinc. Jo, sí? Referendant la temporada que va estar fent l'any passat, potser ha baixat una mica els números, Josh Allen. Vale. Trobo que amb els Bills tenen un equiparro i està fent, bueno, segueix fent un temporadón. Està dominant els partits com ell vol. Mm-hmm. Doncs jo em quedaré amb una mica la línia dels Cardinals amb Murray. Crec que també està fent una temporada espectacular. Crec que tampoc no ens esperàvem tant, no? Teníem uns certs dubtes abans de que comencés la temporada. Així que jo em quedo amb Murray. I a més, un apunt, perquè l'any passat molta gent parlava de que, bueno, que Murray és Murray per Hopkins. I hem de tenir en compte que aquest any Hopkins està sobremarcat, el que sigui tal, i no està fent els números l'any passat, i Murray està millor que l'any passat. Vull dir que Murray no és Murray per Hopkins. Això ho ha deixat clar. Sí, correcte. Doncs anirem tancant la paradeta, fer els recordatoris. Bueno, que com cada març ja ho sabeu, que estem aquí de 8 a 10, bàsicament perquè tenim College a sac, tenim NFL a sac. També recordar el tema de Prime, que fa molt que no dia res. Si teniu Amazon Prime, podeu fer la subscripció gratuïta, que crec que s'allarga uns 3 mesos,
al nostre canal de Twitch. Així, ens, bé, de manera gratuïta, ens ajudeu i molt a que nosaltres podem seguir treballant, fent cosetes doncs, que les que fem per xarxes socials o per millorar la nostra retransmissió, per comprar micros nous. Bueno, ja ho sabeu, eh? Aquí tirant una mica del parner. Dit això, bé, moltíssimes gràcies per escoltar-nos, com sempre, una setmana més. Gràcies a tots per estar en directe, per anar comentant, per escoltar-nos, per seguir-nos a xarxes socials. Bé, fer el petit comentari de que per la comunitat Sacker, que si encara no hi sou, al xat de Telegram, obriu-nos per xarxes socials i us passem el link. I després, bueno, que vau veure que ens vam reunir la cúpula direccional de NFL SAC, que vam decidir de que no faríem més prèvies a SAC, però bueno, tot té un sentit, tot té un perquè. Així que nosaltres anem a per resultats, anem a per fotre-li canya al podcast setmanal, que és el que se'ns dona potser millor. I res, crec que no em deixo res. Bueno, que aquest cap de setmana toque dinar de Dragons de SAC. Així que, bueno, la resta de Sackers ja farem una quedada i dono la meva paraula. Si no és per la Super Bowl, serà properament. Així que res, Jordi, Sergi, moltíssimes gràcies per estar aquí amb mi una setmana més i ens veiem la setmana que ve amb més NFL aquí, a NFL SAC. Que vagi molt bé, nois. Vinga, nois, adéu. Adéu. Bona pel MVP. Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a SAC. Busca'ns a iBooks i Spotify. Ah, i no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a SAC.